Bones Bones parceres. parceres. Parcecs. Com va? Com esteu? Va bé, Va va bé. bé. Una setmana després de Sant Antoni, no? Molt bé. Plen d'espinagada. Ja han torrat, ja han torrat. Vàrem veure Bueno, jo la vaig veure a principi d'any, dia 1 de gener. El vaig veure 2 o 3. Tot el cap. Jo la vaig veure de 24, Don't Look Up. Mireu, pel·li nadalenca, en el nostre cas, l'hem vist tots en període... Bueno, la van estrenar, crec, dia 24, no? Sí, sí. Netflix. L'havien estrenat a cines, Cine Ciutat la va fer una setmana abans o dues. Ah, sí? Sí. Jo no m'havia enterat de que existia. Que eren cines seleccionats o... Ja estàs molt fora, tu, tio. Estic super de fora, sí. Sí. És a dir, Netflix fa com una estrena a cines... Petits, o què? No, en els cines que la volen fer, perquè les grans cadenes se n'afluixen perquè diuen No me n'anirà ningú. si va sortir Netflix al cap de 2 setmanes o 3, Ja. no me val la pena, saps? I a més, en època nadalenca que hi havia altres pel·lis així més grans que potser no se l'haguessin jugada, també. Hi havia Spider-Man. Bueno, però... Sí, però és una pel·li que fàcilment... Clar, si Netflix te l'estrena, ja en el moment ja no te val la pena... Però és una pel·li que estrenada en època típica època d'Oscar, gener, febrer, coses així, te la pot petar, perquè repartiment brutal. Brutal. Director que ha fet pel·lis últimament bastant de prestigi. Tema també interessant, vull dir que ho tenia tot, però bueno, per triomfar a cines, jo crec. Jo crec que, com diu el títol, no haguessin anat a veure-la. Perquè no volem que mos diguin les coses malament. Bueno, però aquesta pel·li ha tingut molt d'èxit a Netflix, ara. Sí, però Netflix ja ho pagues també, això és diferent. Però crec que, és a dir, en DiCaprio és dels pocs actors que queden a la indústria que per ell tot sol, du gent en el cine. Per ell tot sol. I això no n'hi ha tants ara. Però en DiCaprio... Tom Hardy. Tom Hardy jo no crec que sigui el cas, Cago, no, si vas a veure Venom perquè en Tom Hardy surt. No, vas a veure Venom perquè Venom. Sebas, créeme, jo crec. Vas a veure Venom perquè és Venom i és un personatge que la gent li atrau, no sé per què, vull dir, però... Crec, Però jo m'imagino més DiCaprios, o millor Christian Bale, o millor... Emma Stone, per exemple, sí, Ryan Gosling, o millor, però així de grossos, en DiCaprio, és que més, jo crec que per ell tot sol te pot dur gent al cine, tio. Home, si sumes en DiCaprio, en Lawrence, en Meryl Streep, és que clar... En Timothy Chalamet per allà enmig, fent de skater. Jonah Hill, sí. Vull dir... I aquest director és el que va fer Vice. No sé si l'heu vist. Sí. Sí, va ser... No l'he vist. Sé quina és, però no l'he vist. Guai. Jo la vaig veure dins l'avió la primera vegada que vaig anar a Nova York. Bum. I jo, la que més m'agrada d'aquest director, que és The Big Short. Oh, molt bona, també. La gran apuesta. Aquesta Christian Bale, Ryan Gosling, Steve Carell... Sí. Pel·lículon. Aquesta sí l'he vist. Maneja uns actors sempre que flipes, aquesta dona. I crítica social actual, sempre, aquest home. Sí. Com un pot de comèdia ficada, però... Sempre de la sàtira, sempre un pot de la sàtira. T'he de dir una cosa, m'apareix que aquesta és la menys sutil que ha fet i mira que no tracta el tema directament, saps? Perquè la gran aposta de Big Short i Vice eren, és a dir, una tracta de la crisi immobiliària, molt bé. L'altra tracta de la geopolítica dels Estats Units, molt bé. Ja està. Però aquesta tracta del canvi climàtic amb una pel·li que no és sobre el canvi climàtic. Sí. Però a la vegada és molt poc sutil. És una pel·li que te martelleja, bum. No? The Big Short era més un drama, Vice sí que era sàtira comèdia, i aquí és... Jo què sé, podria ser un scary movie però un poc sèrio, quasi. Exactament. Comèdia negra, quasi. Sàtira pura i dura. De fet, Nathan McKay, que és el director, és productor i crec que va dirigir el capítol pilot de Succession. No sé si la coneixeu. Una sèrie. La conec, però no l'he vist, la sèrie. Diuen que és molt bona. L'hòstia. Sí.
M'encanta, tio. I és una sàtira... Clar, com que és una sèrie amb capítols llargs i bueno, són 10 capítols per temporada, crec que en té 3. Clar, se permet ser una sàtira, però a la vegada fer s'amago de que és un drama. Però a la vegada és molt evident que és una sàtira, però te fa com té aquest to de drama, però tal, aquesta no té tantes hòsties, és a dir, aquesta ha de ser una sàtira bruta i punto. Saps de què me recorda aquest tipus de sàtira d'això de Don't Look Up? Quan mires un telenotícies que te posen una escena, una notícia de, jo què sé, 15 morts, un incendi, i a la notícia següent te posen que estan venent magdalenes a la Quinta Avinguda, saps? Això un pot de dir, hòstia, no sé si he de riure o plorar. No, si això és sèrio, no he de riure, saps? Sí. Però així. Sí. Bueno, anem a situar un poc a la gent. Farem spoilers? Perquè... Bueno, avisau si tampoc té molt d'assumpte, però sí. A veure, la pel·li va de que cau un meteorit a la Terra. A més... Avisau si faig spoiler. A més... Primer, segon. En el minut 1 te diuen s'està acostant un meteorit a la Terra. Amb trajectòria, col·lisió, no? I col·lisionarà d'aquí 6 mesos, algo així. Sí. Vinga, comença. Hi ha una cosa que me va agradar molt, que és just quan comença, que diu esta película está inspirada en hechos reales que no han sucedido aún. Ah, sí? Sí. No m'he fixat, jo tampoc. Me va encantar i dic que tal qual. Però això no és quan xerren de l'agència aquesta per contacte extraterrestre, no sé què, una cosa rara. Hòstia, que posa aquesta agència real i això és el seu logo. Exacte, això me refereix. Això sí que me vaig donar compte, però això que dic... Com era? Agencia para la protección de no sé què extraterrestre. Defensa planetària. Defensa planetària, això. Són els que varen fer aquests l'any passat o l'any passat l'altre, potser era abans de la pandèmia i tot. Varen fer un simulacre global, crec, dient, vale, ara farem com si haguéssim descobert un asteroide que xocarà a la Terra en tant de temps. A menys si mos dona temps a fer tot el que dèiem que faríem, o que hauríem de fer. Crec que va sortir molt malament. Spoiler! Spoiler alert! Però bé, sí, jo el coneixia. A veure, la pel·li, en el final... Bueno, no sé si és reconegut pel director, no, en veritat, crec que també és guionista. És un poc una metàfora del canvi climàtic. Com si dir, en lloc del canvi climàtic, que en realitat ja ho tenim damunt, però com els efectes més durs passaran d'aquí 10 anys, almenys, perquè jo crec que ja molts d'ells ja els patim. No estan directe, almenys. No estan directe, exacte. És dir, no, una amenaça real, cap de 5 mesos, tenim evidència científica... La pot veure... Bueno, la pot veure al final. També la pot veure quan ja no pot fer res, també. Exacte. No? Vale, sí. Sí, però em referia que sí, que tenien la foto i si no, un telescopi. De fet, és un poc el que passa el que passarà amb el canvi climàtic. Quan vegem que... Les proves irrefutables. No poden sortir al carrer en l'estiu perquè fa 40 graus cada dia, quasi, pues direm, hòstia, pues ja, a veure, saps? Però està passant i ja ha passat, perquè si veus les telenotícies de fa 5 anys no donaven mai notícies d'incendis i que ho relacionassin amb el canvi climàtic o notícies d'inundacions. Ara sí, ara ja ho estan relacionant. Ara ja diuen, això és per canvi climàtic. Però fa 5 anys, no? I fins que no ho han tocat en les mans no ho han començat a relacionar. I ara ja comença a estar tard. Vull dir... I tot i així encara hi ha gent que tot i tenir les evidències cada 20 més a prop i més de veres, diu, no, això... Ha passat sempre. Les macrogranges, aquesta polèmica, és una polèmica vasta de Don't Look Up, tio. Sí. No, i a més... I bueno, aquí entraria el tema del periodisme, del món del periodisme com està. Bueno, però la pel·li ho tracta, també. Sí. El tema és que enfrenta. O sigui, de primeres te diu que tenim evidència científica. I a partir d'ara és a veure com ho tractam, no? A veure què feim davant l'evidència científica. I el primer que fan és estar 3 dies perquè te tengui la presidenta.
perquè té altres coses que fer, que si celebrar un cumpleaños o que si planificar les noves eleccions que ven. I després diu, però això quan passarà? No, d'aquí 6 mesos. Bueno, i d'aquí 6 mesos, és que ara d'aquí 3 setmanes tenim les eleccions, després de les eleccions ja ho miram, no? I és en pla, bueno, però és que això podria ser real. És que és així com estem plantejant les coses. Podria ser. I més tenint en compte que al final, tant amb un possible això és ciència-ficció al final, però no sé si hi ha la tecnologia ara mateix per fer càmeres de criogenització que calculen quan arribaràs a una terra. No ho sé, potser sí, potser no en tenc ni puta idea. Jo crec que no. Que no tots sapiguen com a mínim, no? Que no tots sapiguen. Però sí que m'apareix bastant realista pensar que, al final, els efectes possibles del canvi climàtic, la gent ultra rica té la capacitat per allargar l'existència. Sí, i perquè no protegir-se. Perquè no tenen tanta afectació amb ells, saps? Clar, el primer que ho passaran putes els pobres, que no se poden triar allà d'on viven. Per això. Vull dir que, potser, si pensam, per què no fan res? I si fan alguna cosa és més per treure-hi benefici que no per arreglar de veres. És perquè ells tenen mitjans, potser, en el sent de rositas. Ara, si hem de fer cas, ara sí, spoiler alert, ojalà hi hagi un dinosaurios amb pomes que se'ls mengin en el final de la pel·li. Això també t'ho dic. No sé d'on sortiran, però... Exacte. No, però després el que fa bé la pel·lícula és que te fiquen a la part dels científics, no? També, i aquesta frustració de presentar les dades i que no te creguin o que no te prenguin en sèrio. I la frase aquella que diuen, bueno, és un 99,7% de confiança que tenim de que els càlculs són acurats. Bueno, i doncs és un 100%. Llavors ho podem anar més tranquils, no? I és, bueno, és que la ciència no és mai 100% res, però la fiabilitat és alta. I te ponen aquesta banda sempre. I a més, com que te sintonitzes molt bé amb el personatge de Jennifer Lawrence, que pareix que està tranquil·la, que pareix que no ha de dir res i de sobte explota, no? I comença a insultar tot Cristo fins a la presidenta dels Estats Units i el seu fill per allà. I no sé, amb la Jennifer jo trobo que ho fa superbé també. Aquest personatge així com apàtic, però de tant en tant pegar 4 crits de que morirem tots i no estic fotent res, vosaltres. I el paper dels americans que tot ho exageren, després aquest discurs de Meryl Streep amb les fragates de militars, les banderes, en plan, venceremos. Armagedón en lots, Armagedón. Exacte. És Armagedón, això. M'agrada bastant el rotllo aquest de demostrar que aquesta posició de científics, perquè hi ha Jennifer Lawrence, però també hi ha en DiCaprio. I que en DiCaprio fa un poc aquest paper de professor ja un poc assentat a l'acadèmia, que li ofereixen una petita parcel·la d'influència o de poder polític un moment donat i el mostren com que és el crack, portada de revista, entrevistes, salien la presentadora, que en aquell Blanchett, que no l'havien nombrat, està irreconeixible pràcticament. Sí, m'ha costat mitja pel·lícula reconèixer-la. Però clar, és a dir, existeix aquest paper del científic, però m'imagino que sí, potser ell veu, m'imagino un científic dient, per tenir una certa influència m'he de relacionar amb aquesta puta xurma, però tot i que potser després a una certa instància també t'agradi relacionar-te amb aquestes èlits, però clar, després quan veus que l'únic que els importa és fer benefici per ells i que arreglar el problema el secundari, doncs clar, has de prendre una decisió. I el personatge en DiCaprio pren una decisió. Al final, vull dir, és una pel·li que en aquest sentit no és cínica, saps? És a dir, no diu, no, tots són una basura i ja està. És a dir, tria que hi ha personatges que sí que ho han fet bé o que, bueno, han tingut els seus fallos, però que han intentat fer-ho bé, al final, saps? Això està bé. I a part és interessant el viatge d'en DiCaprio, perquè
primer és el científic així mocito que no sap ni xerrar en públic, que se posa nerviós, no sé què, després fa aquest canvi cap a ser més viral i estàs exportat i això, fins en el punt que quan li expliquen el pla de Jeff Bezos de turno de la pel·lícula, en DiCaprio com a científic està obert a plantejar l'opció de fer trossos als meteorits, encara que després ho facin per fer-se rics, perquè hi ha or, o hi ha liti, o no sé què potser, no me'n record, però està obert com a científic que s'intenti una altra via, no? Però després hi ha aquest conflicte, no? La Jennifer li diu, el personatge de la Jennifer li diu, però què putes estàs fent allà? Si això ho fan per fer-se més rics ells i no funcionarà. I ell li diu, bueno, però és que si no hi soc jo, no hi haurà ningú. El manco hi soc jo allà dins, no? Per mirar de controlar una mica que se faci bé. Llavors, és aquesta part científica, tot i que és un pla descabellat i que per fer-se ric, està obert a plantejar-se si és que ha de funcionar de qualque manera. I en el final torna enrere. Veu, això no funcionarà, me'n vaig amb la meva família i sopar tranquil·lament i demà em perdó la dona per estar amb ella la darrera nit, spoiler. Ja en duim un quants, després. Des que en Pere ha dit el meteorito cau, Això és primer 2 minuts de pel·li, tio. Sí, però no cau en els 2 minuts, m'explic. No, he dit, cau, està caiguent. Tècnicament està caiguent. És un present continu. És un present continus. It's falling. Sí, clar. Hòstia. T'ho compro. El paper de Mark Rylance, crec que se diu, o és a dir, Jeff Bezos, Elon Musk, no sé què nom. Tots els gurús tecnològics que te puguis imaginar són aquest personatge. És boni, és a dir, se roba la pel·li, troc cada escena que té. Ara se m'ho superpos, perquè estic mirant una cosa. No és el mateix de Ready Player One? Sí. Credo, també. Que també fa un paper així. Hòstia, no me'n recordo. Diria que és el mateix. Mark Rylance, no me mirarò. Em pot ser... Ja me feia una rabiada, aquesta dentadura postissa blanca. Sí que ves, sí. Ho deu ser. És repugnant. És repugnant. És que ho fa quasi com a massa gira, però és que ho fa... Jo trobo que ho fa el guai, tio. Només la introducció que li donen, en pla, no me xerris, no me diguis res, no me miris, no el miris en els ulls. I la pobra nina que li diu, me puc quedar? O no sé, li diu... Puc xerrar? No. Puc xerrar. És la presentació, saps? És la presentació que estava preparat així. El fa molt repel·lent, No sé, és a dir, jo trobo que com a comèdia, és a dir, he vist bastant de puestos que millor se passen massa, són massa girats o tal, però jo, per ser una pel·li llarga, se va passar ràpid i em va aparèixer molt entretenguda en la seva faceta de comèdia, també, no sé. Sí. Hòstia, spoiler, l'escena quan el president ha agafat la nau per anar de la terra i deixa el fill i el fill queda allà en plan no, tornarà. Ara tornarà. El president està bo, era. Hi ha escena postcrèdits, que no és dels milionaris arribant en el planeta. No, sí. Després surt ell, no la vaig veure jo. Surt ell i fa una història d'Instagram, dient que és l'últim home que queda a la terra. Spoiler, segurament passaria això, a la realitat. Segurament. Molt bo. Bueno, no sé, és una pel·li que està prou bé, no sé. Ha tingut bastant males crítiques a Estats Units, I ara te vaig a mirar, espera. Jo t'ho dic, no mos agrada que mos diguin lo malament que feim. Però si la meitat del país és negacionista i voten Trump, què vols? Ja, però me pareix curiós que la crítica professional, que en principi hauria de ser més part d'aquesta, més sector progre, crec que són crítiques més de com està feta en si, saps? En plan de que potser la comèdia massa, no sé què, que el muntatge, ells diuen molt que el muntatge és dolent, jo, no apareix un muntatge normal, vull dir, no sé, no va aparèixer res, no vaig a mirar. Sí, peculiar sí que era, no? És un poc burdo, potser, no? És un poc, sí, com a... Jo crec que està fet de posta, però, no? Jo vaig pensar que era l'estil del director, de fet. Exacte. Sí. Però només n'he vist una.
la pel·li, bueno, té un 55% de crítiques positives. Que això, segons aquesta pàgina, és xungo. 50, és a dir, mig. És a dir, està mitat, saps? Mitat positives i mitat negatives, aproximadament. Vull dir, un poc. I sabeu l'historial? Com ha anat evolucionant la nota? No ho sé. No. No ho sé. Perquè ara anava a dir, mira la de Contagio, per exemple, abans del coronavirus, man, quina era, no, i durant el coronavirus, no crec que va pujar. Això no crec que se pugui mirar. No, però després he mirat que hi ha audience score també, i l'audiència la posa bastant millor, el qual me sorprèn, però bé, mira, no sé bé. La posen bastant millor. Mira, molt bé. No sé, és una pel·li que està bé. És a dir, a veure, jo no m'apareix una gran pel·li per el que vos he dit, més que res perquè es trob que és massa... És com exageradament poc sutil, saps? Però bueno, vull dir, està bé, saps? Una sàtira que va amb el missatge per davant i punta pelota. I és entretenguda, prou entretenguda i divertida. Jo crec que és un bon... Així com estan les coses, amb el canvi climàtic, així com estan les coses amb el Covid i tot això, jo crec que és una bona hòstia en el front. Sí. No s'obre gens per això. Vull dir... Més clar no pot ser. Això és el que dius. És que més voleu. I una altra cosa que... Bueno, és molt spoiler a tope ara. L'última escena, quan és inevitable, ja que caigui tot i que tot se'n vagi a la merda, el que ens reconforta al final, els rics se'n van per salvar el cul. Però la gent normal, com els científics i la parella i la parella... Gent religiosa també, La cosa està en família. Exacte. Xerrar i passar un moment familiar i mira, se'n va tot a la merda, però estirem els meus i cau una puta. I menjarem una estona i passarem una estona alegre i ja està. Al final el poder està bé, és a dir... jo crec que... DiCaprio. Tu has de fer, és a dir, dins les teves possibilitats has de fer tot el que puguis per canviar el món i per millorar-lo i perquè no sigui una puta merda tal com molts ho estan deixant o tal com és, diguem. Però després també has d'intentar, hem vengut a ser feliços o més o manco, tot el que puguem, hem d'intentar estar bé en el nostre entorn, saps? Vull dir, sí, un poc aquest equilibri. El que passa que és molt dur quan estan al sopar i tot comença a tremolar i estan allà com a tots supernerviosos, oh, mierda, saps? Esto se acaba. Les cares d'en DiCaprio són l'hòstia. En DiCaprio ho fa molt bona. Jo vaig llegir que en aquest moment de sopar, que diu en realitat lo tuvimos todo, o algo així, no? No, clar. És una frase d'en DiCaprio que realment que abans no estava en el guió, la va proposar, va quedar perquè va agradar, no? Jo també m'ha agradat. I és aquesta reflexió al final de dir no, és que és vera, realment ho hem tingut tot. Sí, i ho tenim tot. No necessitàvem més. I no són els rics els que ho diuen, No. Que vareu trobar que l'única opció, a part de lo d'en Jeff Bezos, això, fos el llançament des de part de Xina i Rússia i que falla estrepitosament. Un poc Deus Ex Machina, però no del tot. Vale. Podria fallar, no? El primer pic. I més si han tingut poc temps per planificar-ho, perquè tal, podria dir, aquestes coses passen, no? Però diré, crec que 2021 va acabar amb Xina sent el país que més coets ha llançat. Sí. I van a per més. La tasca, en tot cas, seria... De fet, no sé si me recordeu, a la pel·li de Martian, Xina té un paper superimportant per tal de poder complir la missió, perquè els americans no arriben de cap manera i han de ser xinos que diuen, vinga, que els ajudam. Sí. Vinga, haz tu mierda, saps? I és brutal, hòstia. De Martian l'haurien de comentar. Saps qui és el científic xino, no? No. És l'ajudant de Doctor Strange. Sí. Pot ser. Un Wong. Que si no vaig malament és el de Sunshine. Sí, pot ser. És que l'alien els càlculs orbitals que se suïcida. Ara em fa dubtar. No ho sé. Jo sempre l'he dit com aquest, però bé, ara ha estat un bon gros. És un poc racista. El xino random ese.
He vist l'enginy suficient vegades com per saber distingir-lo. Ja una darrera reflexió és que vaig estar en tensió els darrers 20 minuts perquè no les tenia totes, spoiler una altra vegada, de que la pel·li acabés amb el món a la merda. Però estava expectant a si ho salvaran de qualque manera o que els càlculs no han estat exactes o... Tenia por que deixessin els científics malament i que el missatge després fos totalment en revés. I quan vaig veure que petava tot, vaig estar content, en part, perquè... Vaig estar content, todo se daba mierda. Sí. Los científicos teníamos razón. Jo no volia que mos salvassin els milionaris. Jo volia que fracassat la seva missió. Perquè estava feta la puta, no? Si estigués encara ben preparada, però és que ni això. Diu per fer això. Tot i així, Macià, hem de reconèixer una cosa, tio. És a dir, per exemple, amb la merda del canvi climàtic seguim donant molta credibilitat a mesures d'empreses tipus Tesla o merdes així per salvar modes cool quan ells no tenen... És a dir, quan no són la solució, òbviament. No, evidentment. I seguim donant, en general, no dic nosaltres en concret, que potser també, però en general molta gent, la societat en general, segueix donant crèdit idees de bombero, que no dic que no puguin tenir qualque idea bona o que qualque recurs que tinguin pugui ser útil, però és a dir, joder, vull dir, s'ha de posar tota la tecnologia i tota l'enginyeria social possible a la vegada en el servei d'aturar el canvi climàtic i si no se fa, no ho aturarem i no se fa, vull dir, que és obvi. És que dins la nostra memòria col·lectiva el manco de la part mainstream ha fet molt de mal que totes les pel·lícules i tots els llibres al final no ens salvem de qualque manera a nivell tecnològic. Perquè ara dèiem, bueno, això ho solucionarem. Una bomba nuclear, au. O serem capaços de capturar CO2 de l'atmosfera de qualque manera. Algo inventarem. Així no passa res. Sí. Algo inventaran. Calculo que no soc jo, por supuesto. Clar, però el tema està... segurament els mitjans per pal·liar els efectes, perquè ja aturar no aturarem, però per pal·liar els efectes del canvi climàtic, molts d'ells, o la gran majoria d'ells, els tenim. La cosa seria posar-los en pràctica, que sigui políticament possible, intentar que sigui de justícia social, que els efectes no afectin més en els pobres que en els rics, o el manco possible. Això és lo important, és un problema polític en realitat. Tecnològic també, però no tant com polític, crec. No és que haguem de trobar una tecnologia, és que la que tenim mos fa mal. Vull dir que ja aniria bé anar trobant tecnologies més eficients, o jo què sé, si s'aconseguís controlar la fissió nuclear, per exemple, merdes així, saps? Però conya... Dóna-li un bon ús. Sí, no. Dóna-li un bon ús, sí. Macià, si voleu ja per acabar el vídeo, no ets un racista, era el mateix actor. Que sí, vols, és que... Vaig salvat de la cancel·lació. Molt bé. Els racistes són jo, per pensar. Ara m'ha vengut una notícia i vaig escoltar l'altre dia per la ràdio i crec que Xina, Estats Units, Rússia, això han decidit començar un procés de desarmament nuclear perquè totes les simulacions d'una tercera guerra mundial a nivell nuclear donen com a resultat que ningú guanyaria, com anem a la merda tots. I per tant... Fa 50 anys, no? Sí. Ja, però ho saben tots els autors de ciència-ficció, habidos i por haver. Però ho han decidit ara, han vist les simulacions i han dit, tanmateix no guanyarem, mos desarmem i ja està. Algo feim, amb 50 anys de retard, però, mira, no sé, algo se fa. I mireu que nosaltres ja no ho hem viscut en això, a la por nuclear aquesta de quan hi havia milions d'armes nuclears. Ara n'hi ha mils, vale? Però és que n'hi havia milions abans, fa 50 anys. Sí, és que sí, recordo, jo vaig a passejar qualque dia per Nova York, encara ho veig, soterranis construïts per una possible batalla nuclear, vull dir, que estan fets. I jo crec que per als anys 70-80 és quan se'n va construir més, vull dir, i existeixen encara. Sí. Ara, en fi. Un moment, hòstia, un final molt com apocalíptic, mos ha quedat, Convidaven això. Podríem no fer cap altre vídeo i tancar, començant amb Max, acabant d'on local, i amb aquest rotllo... Ja està, acabat, parset ja. Mormorim tot, adéu. I crimes.
farem més vídeos, no us preocupeu. Sobretot quan m'hi ha afegit un i amb Spider-Man. Spider-Man, Spider-Man. Tot dit fora de càmera i tot dit mare. Vés a veure Spider-Man. Vés a veure al cine, per favor. Pot ser. Per favor, la gent que li facin un ultimàtum per Twitter i per YouTube en especial. Perquè l'hagi vista, he compartit avui, crec que des Twitter personal meu, una crítica brutal. L'has llegit de seves? Sí, avui és l'altre dia de pagès, però quan surti... Sí, perdó, sí. Bueno, sí. Ja, quan surti el vídeo el tornaré a penjar, sempre. Perquè fa 1000 anys. Però sí, està molt guai. Doctor Indy, sempre el mencionam, o el mencionam bastant a vegades, i fa una molt bona crítica de la pel·li i de Spider-Man en general. I res. Molt bé, ja ho és. Un poc d'optimisme per acabar en Spider-Man, no? Exacte. Sí. Bueno, lots, que vagi bé. Adéu, guapos. Adéu, parcers. Adéu.